I ara toca els millors moments de la setmana passada. A vegades la vida et fa escollir entre 2 o 3 o més coses, però l'elecció sempre és la correcta. Tries la que tries. El camí que tries segur que és el bo. Qualsevol elecció pot canviar la teva realitat. La teva realitat és poder una erecció o poder és menjar-te un pastís de crema catalana. Que l'important és que tries la teva. I si ho fas així, segur que és la bona. També pots triar un micro o pots triar una llum. Visita la pàgina web del Disculpin les molèsties i escolta'ns. Però si has de triar, tria una bona sobrassada. I que sigui de Mallorca. No de Menorca. Anem forts! Que hi ha una bona aquí! Molt fort! Anem molt forts. Aquí no ens agraden les coses tancades, ens obrim de cames, ens cauen els pets i els rots. Recordem per això que tenim canvi de telèfon de contacte, El telèfon de Batman es va cremar, va tindre masses trucades un dia i va començar a treure una fumera que no vegis. I ara no truquen gaire. El 9394-2002 ja no val per trucar al Disculpin les molèsties, ara és el telèfon d'en Robin, s'ha comprat un de tercera generació, no és vermell com el de Batman, sinó que és purple, pels que no entenguin l'anglès és groc en català, i el número és el següent, poseu tots els 5 sentits, perquè això és difícil de captar. 93794-2002 2002 20. No, aquest no, 20 no. 20. Aquest és el de l'Spiderman. Podeu trucar per moltes coses, ja us ho anirem explicant, no fa falta explicar-ho tot ara, encara no són les 9 del vespre. Això sí, ara ens toca començar amb un tema agradable de música, un tema de qui sap on, i qui sap quan, i qui sap com es diu el grup. Masses coincidències. Ara sí, volem una mica de respecte, Qui sap? ¿Qué pasa, chingón? Te vas a cagar con la birra que te vas a beber. Es una birra especial, una birra de un colega que se llama Dani. ¡Dale cervezas! Doncs ara sí, hem portat el col·lega d'en Fito, el rapero number one, que ens presentés la secció de les birres tastades pel DLM. Molt bé, comencem a parlar d'ella. En el lateral ens diu que és una botella que conté un dispositiu mòbil. És molt mòbil, sí. Molt mòbil, però raja poc, Home, però la pots moure amunt i baix que no vessa. La meva està perfecta. Sí. Està granitzada. Doncs que aquesta cervesa granitzada, de quins components està feta? De què l'han fet? Porta lúpul. De malta? Lúpul? Malta. Marta. I... Marta i Eva. Té 4,2 aus ànglics. Aus. Aus. I aquí t'ho posa ànglics. Aquí t'ho posa. Les coses bones de la vida són els trossos de paraula com els trossos de galeta. Els trossos de galeta que falten quan no hi ha unes bones síl·labes. Llepades a la galeta, que és el que més ens agrada, que ens llepeu el clítoris. Llepant-nos tots. Com ens llepa la nostra RMPR rats psicotròpics que et llepen el pelis. Un relat RPRM d'avui es diu Podem jugar? Mare, vaig a jugar a l'escondite a la plaça. Molt bé, torna a l'hora de sopar. Emocionat, surto al carrer. Avui ja sé on m'amagaré. Mentre em vaig acostant a la plaça, vaig rumiant. Potser un xic massa. Què deu fer en Pere? Ara ja s'ha fet gran i no ve mai. Fa poc li van comprar un joc de disparar. Ara m'han dit que juga a matar. I la Mireia?
Abans sempre venia. L'he vist amb amigues noves. Ara juguen a imitar noies mones. I en Xavi, aquest sí que fa temps que va marxar. Em van dir que va aprendre a mentir. N'estic tip de parlar. I si pensem a què volem jugar? Noi, ens haurem de plantejar. No n'hi ha prou en preguntar. Són tan pocs que si volem jugar no ens podrem amagar. Tots junts juguem al teto. Tu te agatxes i en teto ho fa tot l'altre. Jo crec que en Riqui te la mete. Pot ser. Tot pot ser. Que no te entera, que la vida no es una carrera. Yo vengo de los matorrales, de una chabola sin cristales, donde los niños no llevan disfraz ni traje. Què anava a dir? A taula li posaria... A taula. Un 7. Déu-n'hi-do, perquè és una senyora cervesa. És una senyora cervesa que... Taula, jo li posaria un 7. Oh, vostè també? Jo sí, ja fa res que estic aquí. És que diu, no em presenteu, no em dieu res, estic aquí amargats. Vostè entrarà d'aquí una estoneta, per això, una miqueta més endavant, amb uns temes, segurament. no entro ara? No, ara és un altre moment. No em deixeu parlar, Clar, és que no el deixa parlar, el pobre home. Tots junts aquí no podem. Dani, calla. Va, que li farem l'entradeta al titulín. Va, el doctor Eureka, avui li fa vostè l'entradeta. A veure com li fa. Què és això d'entradeta? L'entradeta aquesta que li preparem sempre. Jo li canvio la sintonia i vostè li diu... Entradeta, què li dic? Titulín d'en Dani. Ah, vale. Endavant. Vinga, som-hi. Rateta, que estàs escombrant l'escaleta. Vine que et donaré un titulín. T'ho faré passar bé, rateta. Hola, tía. Al somos unos temas. Las cosas que le pasan a casi todas las personas mientras fuman. Oh, a mí no. Tú eres mal pija. Déu meu. Tot junt. Doncs jo estic molt indignat perquè tinc una filla de 83 anys. De 83 anys. Sí, és que jo soc molt gran. Ja li veig, ja li vaig dir. Quichi. I res, ella només porta en el bolso 25 consoladors perquè li agrada molt la gustera. Amb un color un altre. No, tamany, Jacketgela. Clar. I així fins infinit. I res, es va enterar que hi havia aquesta llei i vaig dir, tu nena, tranquil·la, jo inventaré el pare Eureka, inventarà alguna coseta. És el meu lema. El pare Eureka inventarà alguna coseta. I vostè ha inventat alguna cosa que soluciona el problema o que l'engrandeix? Sí, jo, a veure, tinc un col·lectiu de hackers i crackers que ens dediquem a navegar per internet i pirulejar els sistemes. I vibren? No, els hackers no vibren, no. Això t'ho estic explicant perquè ho entenguis, perquè ja sé que ets una mica curt. I res. ¿De qué sirve pensar siempre lo mismo? Ai, i en 107. En punt 6. L'FM. Sí, home, els agents de Canet. Doncs jo, gens, he treballat una mica més. Avui he portat una notícia molt important. He detingut a un nen... Tu has treballat més de lo que et tocava? Sí. No m'ho crec. He detingut un nen que tenia 4 anys. Un mail? Un mail, nen. Has detingut un mail? Un nen mail. Ah, un nen mail. Un nen mail. Has detingut un nen mail. Petit que girava els cotxes cap per avall. Devia ser un Superman petit? No, era perquè ell no tenia cotxet. No era el mínic jo del doctor Eureka que es va escapar l'altre dia? Que es va menjar els bolets. Potser no el va trepitjar la vaca i encara està viu. No sé, Déu meu. I don't know. Anava girant cotxets. Tenim un mini Eureka girant cotxets pel poble. Vigileu amb ell, que fa molt mal. Recordeu, d'aquí poc toca aquest gran especial, 300 programes a les esquenes, això sí que fa mal. Dix! Ah, quin mal! Dix! Quin mal, Carme! 300 programes a les esquenes, gent. Això sí que fa mal. 93794 2002, raons perquè ens truqueu. Truqueu-nos, sisplau. Maclau, truca'ns. El disculpin, li fot fava al mal de cap. Recordeu que per a les crítiques
I per les lleis sempre hi ha la contrafase, contrallei. Positiu com negatiu igual a neutre. Així volem ser nosaltres, volem ser uns neutres. I Maritrini passa per casa que tinc un de consolador molt gros, A veure, aquesta nit passo, ja que no tinc on de dormir. Ja m'ho penso.